Són l'ànima del santuari de la Mare de Déu del Toro, Es Mercadal. Sor Maria i Sor Montserrat són les dues darreres religioses franciscanes de les Filles de la Misericòrdia que queden a dia d'avui al capdavant de la comunitat. Entre totes dues sumen 35 anys de servei a l'Església de Menorca. Són, per tant, part important de la història de la presència d'aquesta congregació al cim. La superiora, Sor Maria, va néixer a Viniali, a Mallorca, el 1936. Ha complert una dècada de feina al Toro. El Toro ve molta de gent amb problemes i volen xerrar, te volen dir els problemes i te diuen, ai, resol per nosaltres, resol. I és una cosa que fem cada dia nosaltres, de resar, si per la gent que ho demana. I és curiós perquè hi ha gent que té fe i ho pensen això que és vera. I després te diuen, ai, com sabeu que heu resat? Perquè ha anat molt bé. A diferència de Sor Maria, que no coneix encara la seva destinació, quan deixi el Toro, Sor Montserrat tornarà al convent que la congregació té a Ciutadella. Als seus 86 anys conserva una energia sorprenent que fa possible que tot llueixi en perfecte estat. És la guardiana de l'ordre. M'ha agradat molt, ja tenia tot a punt i tot això. El meu punt flac és aquest. Tenia tot a punt, he anat i arreglat i compost. Les monges de vida activa de la Misericòrdia donaran pas a les religioses de vocació contemplativa del moviment Lazos de Amor Mariano de Colòmbia, que exerciran la seva missió al santuari dedicat a la Mare de Déu. Se'n van, però no del tot. El cor de les monges franciscanes romandrà per sempre al cim.